La Plataforma per la Llengua ha presentat dos estudis que corroboren les mancances de l'ús i presència del català a l'aeroport de Barcelona. Les conclusions dels informes posen de manifest que la presència normalitzada del català a la retolació i la toponímia són encara una assignatura pendent. Per exemple, en el cas d'Eivissa no s'utilitza mai el nom oficial, sinó sempre apareix com a Ibiza. Els consumidors catalans creiem que tenen dret a tindre les informacions dels establiments comercials dels aeroports catalans en la seva llengua i per tant aquest estudi l'únic que vol constatar és que hi ha una mancança en aquests drets del consumidor i que per tant la seva millora o la inclusió del català l'únic que comporta és una millora del servei i que els consumidors tinguin tots els seus drets emparats. La Plataforma per la Llengua exigeix a les autoritats aeroportuàries que garanteixin un ús ple i normalitzat del català. A més, es recomana als establiments comercials la utilització de la llengua catalana, oferint una millor atenció als consumidors. Si voleu consultar aquests estudis, els podreu trobar a la pàgina web de la Plataforma per la Llengua.